Antonio Díaz, conegut popularment com el Mago Pop, aterra aquest cap de setmana al Teatre Auditori de Granollers amb el seu espectacle La Gran Il·lusió, un show basat en la pel·lícula El Show de Truman, que combina l'humor amb la màgia d'impacte i compta amb la col·laboració a través de vídeos d'actors com Josep Maria Pou, Emma Vilarasau i l'humorista Berto Romero. Ja fa més de 3 anys que aquest brillant mag es passeja pels teatres amb La Gran Il·lusió, un espectacle que es calcula que han vist més de 450.000 persones. A Granollers hi haurà un total de 7 funcions durant aquest divendres, dissabte i diumenge. El Teatre de Ponent arriba aquest divendres i dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda, Remuc, interpretada per alumnes de segon del Batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Celestí Bellera de Granollers. Tal com ja van fer el 2015 amb Tot esperant de Beckett i l'any passat amb Somni d'una nit d'estiu de Shakespeare, una quinzena d'actors sota la direcció de Marta Autín interpretaran aquesta adaptació de Búfals del granollerí Pau Miró, que explica la història de 5 germans que viuen i treballen en una bugaderia d'un barri humil.